Bona nit i benvinguts al magazín d'aquest dimarts. Ens tornem a retrobar amb tots vostès. Hi ha dates assenyalades en el calendari i una d'elles és aquest 19 de novembre. De fet, quan arriba el novembre, molta gent comença a sortir al carrer i a preparar-se una mica més físicament. I el motiu és que hi ha una cursa important, la popular cursa entre Ripoll, Sant Joan de les Abadeses i Ripoll, a la qual s'hi han sumat doncs, altres curses. Estem parlant de la cursa de Ripoll, aquest diumenge, 19 de novembre, que arriba a la seva 44a edició. I avui hem convidat el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Ripoll que ens acompanyi per parlar-nos de com està tot. Estem res, a 5 dies de l'inici de cursa, per saber com està la situació. Albert Santandreu, bona nit i benvingut. Ben, moltes gràcies. Bé, mira, bé. Com està la cursa? Doncs bé, ja està tot a punt. Falta aquesta setmana perquè s'acabi d'inscriure gent. Però bé, ja està tot a punt ja. Albert, és la teva primera cursa. Sí. Viure-la des de fora, no sé si l'has correguda mai. No, jo no. Tu no ets a córrer. No. Però viure-la com a ripollès o viure-la des de l'organització ha canviat també el veure? Sí, no, canvia molt. Bueno, a part de la implicació que tens, també tens aquell d'allò que et surti tot bé, que tot estigui en ordre, que ningú prengui mal, però bueno, amb ganes que comenci, la veritat. En parlàvem fora de l'entrevista, que dèiem, clar, és que al començament només n'hi havia una, que era la popular cursa de Ripoll, Sant Joan de les Abadeses, Ripoll. Aquesta es manté? Sí, i tant. Aquesta és la reina. La prova estrella, sí. És la prova estrella. Hi ha molts inscrits en aquesta categoria? Sí, bueno, pel que m'han anat comentant, ja més o menys estem als números de cada any. Ara em sembla que anàvem al voltant dels 200 inscrits. 200, la de 10, que ha pujat respecte als altres anys, i uns 150 a la de 5 quilòmetres. Vull dir que arribarem a uns 600 atletes, que més o menys és els números que se sol fer, sempre. Ens ha pujat la de 10, eh? Sí, respecte a l'any passat, pel que m'han comentat, ha augmentat una mica. Ha augmentat una mica. Com heu organitzat? Des d'on es sortirà? Com fareu els controls? Sí, se surt des de la plaça de l'Ajuntament i es fa una mica de circuit urbà. Es va cap a la carretera de Ribes, es baixarà fins al CAP, per davant del Consell Comarcal, i llavors ja agafarà el carrer Progrés direcció a l'Avellaneda i cap a Sant Joan. Entrem a la població de Sant Joan? Sí, es posa una mica dins i allà a l'alçada del passeig allà es gira i es torna cap a Ripoll. Això que diem tan fàcilment, al final no és fàcil, ni de fer-ho corrent ni de fer-ho organitzant-ho, perquè quants controls i quanta gent participa en l'organització d'aquesta cursa? Hi ha un munt de voluntaris, els de la Protecció Civil, col·laboradors, no sé, no et sabria dir la xifra exacta, però hi ha bastanta gent. Clar, i al final correm tres curses en una. Es dona el tret de sortir a la mateixa hora? Comencem per la de 21? Comencen els de 21, la mitja marató i els de 10 quilòmetres a les 10, i es dona un espai de 15 minuts per la de 5. Que la de 5 és el bressol de... És la cursa del bressol, eh? Que em sembla que es diu. Bressol de Ripoll, eh? Aquest de 5 és, podríem dir, la més popular. Bueno, perquè és la menys exigent. A més, també s'hi pot apuntar tothom, independentment de l'edat. A les altres sí que hi ha una edat mínima, que són 16 anys. I a part que també has de tenir una mica més de preparació física. 10 quilòmetres ja són 10 quilòmetres, que déu-n'hi-do. I de la 21 ja... Ja no en parlem, no? No en parlem, perquè és molt exigent. Després, per exemple, de 5 quilòmetres hi ha gent que s'hi apunta per anar a caminar, hi ha gent que va amb el cotxet amb canalla... És diferent, és més popular. És la més popular. La de 10, que té gran acceptació, perquè 10 quilòmetres s'han posat molt de moda últimament amb els corredors, i la de 21, que és l'heroïna, perquè arriba a la seva 44a edició. Sí, ja són anys, ja, 44. Són anys de tradició, eh? Sí. No sé si teniu algú que hi hagi participat a totes. Bueno, hi ha en Casimiro Murillo, que pràcticament hi ha corregut cada any, i em sembla que fins fa 3 anys va fer la mitja marató. L'any passat sí que no va fer la mitja marató, sinó que va fer la dels 5 quilòmetres,
Però hi va participar. Sí, però és que té 93 anys, eh? Que Déu-n'hi-do, eh? I no el seguiries? No, no, segur que no. T'ho dic jo, t'ho dic jo. Segur que no. Que des d'aquí una abraçada ben forta, perquè és un dels herois de la cursa. Tenim algun nom a destacar a la mitja marató? Bueno, sé que hi ha, em sembla que un lituà, que es veu que és dels que estan apuntats, és el que aspira poder abatre el rècord que havia fet un noi d'Olot, que no, de moment no s'ha apuntat, però encara queden dies i estem esperant que s'apunti per veure aviam quina marca fa aquest any. Perquè, clar, és allò de, tenim la marca de gent de fora, però també tenim la marca local, que també hi ha molts bons corredors a casa nostra, tenim molt bona gent que practica sí, bueno. L'atletisme, eh? Sí, no, no, de fet, a les llistes que avui les he vist una mica per sobre, clar, molta gent de Ripoll no la conec, però n'hi havia bastants de gent, tant a la de 10 com a la de 5, sobretot, i a la del mitjà també n'hi ha uns quants. Albert, quan vau començar a treballar amb l'organització de la cursa, que no és una cosa fàcil, encara que la gent que no ha organitzat una cursa es pensi que és fàcil, perquè, clar, necessiten controls pel tall de carreteres, sol·licitud de controls, detallament, tot això porta feina. Sí, bueno, això se n'ha cuidat més en Quim Merino, que és un dels organitzadors, que és un crac, i en Jordi, que és el tècnic d'esports que tenim. I sí, demanen molts permisos per tallar la carretera, per això també hi ha un topall de 2 hores per fer la mitja marató, perquè al ser una carretera general no la pots tenir tallada gaire estona. Llavors has de tallar accessos a aquestes carreteres. Bueno, és molta documentació, que passa que com que es fa cada any, sempre et demanen alguna cosa de més, però més o menys ja tot va, cada any és el mateix. Tenim la carretera, tenim d'on sortirà de la plaça de l'Ajuntament. Qui donarà el tret de sortida enguany? Doncs no sé qui el donarà. Encara no... No heu discutit, no Albert? No ho hem discutit. A veure si et toca amb tu. Oh, poder sí. No, apunta amunt, tinc... eh? No, perquè tinc altra feina. El diumenge? Sí. Bueno, tindré feina allà a la cursa. Ah, t'anava a dir, no et toca aquest, no? No, perquè he d'anar al capdavant amb el cotxe, amb un àrbit federat, per controlar que tot vagi bé. Perquè, clar, prèviament s'ha controlat que la distància sigui la correcta, sí, no? No? És allò de dir, dies abans... Bueno, en part per això es fa aquest tros de circuit urbà, per acabar d'arribar als 21. Perquè... Però si no, no hi arribaríem. Si no, no arribaríem. I, clar, hi ha una mesura, hi ha un àrbitre que ve... Sí. D'allò, una de les novetats fa uns anys va ser el xips, que això vam evolucionar moltíssim amb la cursa. Hi ha alguna novetat enguany? No, aquest any, més que novetats, aspirem a que arribi la mateixa gent que venia sempre i amb aquell d'allò de veure si hi haurà algú que batrà el rècord que hi ha, però no, novetats així específiques no n'hi ha. Què li diries a la gent? Que sortís al carrer a animar la gent? Home, estaria molt bé, almenys tot el que és el circuit urbà, que donin suport a la gent i sobretot a l'arribada, que s'hauran desfondat i també va bé que t'animin una mica quan estàs així, cansat. De fet, aquestes proves el que fan també és vitalitzar, no, els sí, municipis. No? El diumenge, que és un dia que normalment a Ripoll no hi ha gran activitat, podem dir que és un dia que es desborda en gran activitat. No? Sí, no, està molt bé. I, a part que incentives també poder els més joves a fer esport, que si ho veuen poder s'iniciaran amb la cursa, que després, per exemple, el dissabte, el dia abans, hi ha la cursa infantil, també. I tot això ajuda que també cada any hi puguem tenir participants perquè ja pugen des de petits i els faria gràcia fer la mitja. Anem a parlar de la cursa infantil que es portaran a terme dissabte. Sí. El lloc escollit és el passeig de Sant Joan? No, és a la Devesa del Pla. Val, hem canviat d'ubicació. La Devesa del Pla. O sigui, és per nens de 6 a 12 anys i en funció de l'edat que tenen faran més, o sigui, més, un recorregut més llarg o més curt. Els de 6 anys començaran amb curses de 450 metres i els de 10 a 12 anys ja fan 1,3 km. Això ho feu en col·laboració amb el Consell Esportiu, del Ripollès i al final el que incentivem és això, que els nens facin esport. Sí, no, en el fons tot es val del mateix. La canària avui en dia els costa molt que facin esport i amb això els incentives, a part que hi ha medalles per tots, que ningú se sentirà exclòs, vull dir que tothom hi guanyarà. Clar, al final estem parlant amb el regidor d'esports, que el que voldria és que tothom fes esport, suposo. Sí, esclar. Jo n'he fet molts anys i m'agradaria que tothom en fes. És allò de dir, hem de recordar que, a més de passar-nos-ho bé, és que sí, és sa. És sa. No? Sí.
i va bé per la, va bé per la, per la salut. Però si volen col·laborar-hi, doncs ho poden fer-ho participant, perquè ja ens ha dit que la cursa de 5 quilòmetres la podem fer caminant, si convé, no? Sí, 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 no hi ha cap problema. De fet, altres anys hi ha hagut gent que l'ha fet caminant, perquè no es veuen en cor de córrer. Està bé. 5 quilòmetres és una distància que pots fer perfectament. I després l'any següent t'apuntes a la de 10 i a l'altre ja a la de 21. Sí, el que passa és que el salt de 10 a 21 és, una mica llarg, és una mica gran. És una mica llarg. Sí, sí. Doncs veig que tot està a punt. Sí, sí. Tot a punt, sí, sí. I a punt de donar el tret de sortida, que no sabem de moment qui el donarà, no. D'aquesta 44a cursa de Ripoll, la popular cursa que dèiem sempre entre Ripoll, Sant Joan de les Abadesses i Ripoll, a la qual s'hi van afegir la de 10 quilòmetres, la de 5 quilòmetres, i al final el que fa és incentivar, doncs, que la gent faci esport a casa nostra. Albert, gràcies per acompanyar-nos. Enhorabona. Sí, moltes gràcies. Que tot vagi molt bé. Sí, home, sí. Que diuen que farà bon temps i tot. Sí, aquest any sí. Això que als esportistes els agrada una mica de fred, eh? Bueno, és que sempre sol fer fred aquesta cursa, però mira, aquest any ha anat així. Perquè els que corren els agrada una mica de fred per motivar-se. Sí. I després ja que faci solet, sí. Però l'endematí una mica de fred. Gràcies, de veritat, per estar amb nosaltres. La 44a edició d'una cursa que s'ha fet popular entre tots nosaltres i que l'esperem sempre el mes de novembre, que arriba puntual aquest diumenge, amb tres modalitats, 21 quilòmetres, 10 quilòmetres i 5 quilòmetres. Avui la primera entrevista l'hem fet amb l'Albert Sant Andreu, regidor d'Esports de l'Ajuntament de Ripoll. Anem a la pausa i tornem tot seguit. Fins ara mateix.